Hola, bitxo followers. Hola, gent de comboi. Fem comboi. Vull fer un comboi en les famílies. Així que, atenció, perquè anem a proposar 4 jocs. Ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, sinó 4 jocs per a fer a família en casa, d'acord? Així que vos vaig a ensenyar els materials que necessitem. Mireu, primer joc, anem a necessitar materials, unes bufes, una bufa per família, per persona de família, per una per cada que esteu en casa. Si n'hi ha gos i gat, també, perquè també hi ha jugar amb les bufes. Cuidado que després llevar-les d'ahí, ¿vale? I les inflarem, d'acord? Segona cosa que necessitem, d'acord? Per als jocs va ser o paper en blanc i llapiceres, o per les més arriesgades. Bueno, per les dos necessitem un mocaol per a ulls. I atenció, pintures de cara. Ja la busco de per acá. Tercera cosa que necessitem va ser zapatilles de trenilla. Zapatilles amb trenilles. I la quarta cosa que anem a necessitar va ser algo que m'encanta, que és una miqueta de farina, unes fruites petites o grans, com vulgueu, i un recipient, d'acord? Res, una miqueta de farina i això. Així que vaig a donar pas a explicar-vos el primer joc. Esteu preparats? Bufes, inflades. Si teniu un corredor a casa, o un altre espai que siga un poc llarg, anem a fer. Primer joc que proposem és poder fer 2 equips, o tota la família junta, i tenim que anar d'un puesto a un altre de la casa, bufant la bufa. Si no. L'important és que no caiga al piso. Però bueno, no passa res. Vaig a fer una demostració. Tinc la bufa, vaig anar així per allà i ja se veu. L'heu vist? És molt fàcil. Ara vos toca a vosaltres. A veure com se vos dona. 1, 2 i 3. Torna a començar. Vamos a ver. 1, 2 i 3. Siguiente. No. Vale. Bien. ¡Hala! ¡Wow! Se ho esteu passant pipa. Cuidado, no se pegueu en ningú puesto, per favor. Que s'ho pot passar bé. Anem a seguir, ¿vale? Següent joc que proposem és fer un dibuix amb els ulls tancats i podeu elegir una temàtica i pintar en un folio, o, jo no puc perquè estic soletes a casa, podem fer un pintacares. En els ulls tancats li podem pintar la cara a algú, ¿vale? Jo li la podia pintar a Vicentica, però després igual me va costar un poc llevar-li la pintura, ¿no? Bueno, pues mira. Vaig a intentar pintar una família en els ulls tancats. Vaig a provar-ho. Vale, tenia que haver agarrat el llapis primer. A veure. Vale, este mateixa. No veig un pimiento. A veure, així no. Vale. Vaig a dibuixar a la meva família. Vaig a dibuixar primer a la Vicentica, els ulls, la boca. Ara dibuixaré a Cata, a veure si m'eix. O per lo menos el cap de Cata, que avui no estan en l'altra mano. I vaig a fer les nas així i les orelles així. Ara vaig a dibuixar a Pampol. Així, mateixa. I a mi. Primer vaig a dibuixar les ulleres, un cabreró, un corredor, un cor gran, unes pates i uns braços. I crec que ja ho he fet. A veure. Oh, no està mal, Mireu. Mireu el dibuix. Oye. M'ha sorprès. Vull veure com fem vosaltres. A veure si elegiu fer un dibuix o podeu fer el pintacares. Vull veure, per favor. Anem a fer la prova. 2 persones pintaran els ulls tancats i una xiqueta de 2 anys pintarà la cara d'una persona gran. Tota l'hora. Tanca els ulls. Les 2 persones pintaran, una cosa facileta, un arbre. ¿Ya? Sí, ya, un arbre. Y Abril pintarà una cara. Un gat. A tope. Se ho esteu passant crec que pipa, Que cares. Oye, m'agraden els dibuixos eixos, Què us anava a dir? Següent prova. Teniu que jugar-se. Tercera prova, Hem fet 1, 2, anem a per la tercera. Tercera prova. Teniu que jugar-se les trenilles de les sabates, és vol dir, en castellà, els cordons, los cordones de les zapatillas, les trenilles de les sabates, de tota la unitat familiar, o sigui, de totes les que sou a casa, ¿vale? Aleshores, de totes les persones que sou a casa. Aleshores, se teniu que jugar totes i fer un recorregut per tota la casa. Jo sols vaig a gastar el passillo i he recopilat, com estic soletes, he recopilat pues, la meva col·lecció de família, val? Ja aneu a veure. Vaig a fer el recorregut. Fica allí. Estem. Vale? El temps comença. Ja. Vale. És que si no, tenim que fer un no, perquè si no... Ostres. Vale, si se desnuda algú, jo he de tornar a desnudar. Superimportant això, Que no estan desinfectats. Vale, anem. Vale. Totes a una. Vale. Ja tinc que tornar. Ràpid. Jo he fet una mini demostració per totes les famílies. Ai,
Quina locureta. Que a veure com ho feu vosaltres, però vosaltres totes xutes, d'acord? Les persones que sigueu a casa. A veure com ho feu. Todas, preparadas, cogeros de la mano. 3, 2, 1, anem. Juan, quina locura. Que... Vale, que cuente rialles. Que... Vale, anem a per la última prova. La quarta prova. Esteu preparadís? Esta la hem deixat per al final perquè és un poquet de guasoneo, ¿vale? Es diu Atrapa la fruta, d'acord? Així que necessitem el plat amb la farina, se'n recordeu? Aquesta farina que la vaig utilitzar ahir i encara no l'ha gastat, és que l'he reservat. Avui, així reutilitzar les coses. I vaig a ficar cireres per així dins i n'hi ha que tindré un temps. Bueno, jo ja n'hi ha prou, vaig a ficar les per així i els vaig a rebossar. Rebossar. Tiririri. I ara les tinc que agafar en la boca. Tinc que treure 3 per lo menos. Preparades? 1, 2, 3. Que asco. A veure com ho feu vosaltres. A veure quina cara se vos queda, mía. Uau, m'encanta les cares que se vos han quedat. A mi sempre m'ha encantat jugar a jocs de fer aquestes coses. Que vos anava a dir? Hasta així. Espero que hàgiu tingut una bona vesprada en família i la Vicentica i jo, que està siguent un costadet, ¿vale? Vos desitgem un bon cap de setmana. Gràcies, famílies. Vos estimem de tot cardio. Adeu.